Hola, sóc Paco Colomina, trompeta de l'orquestra del Gran Teatre del Liceu. Voldria aquesta vegada, en primer lloc, tindre un record per les persones que estan patint el Covid-19 i el tema que he elegit és una miqueta més relaxant, del Thelonious Monk, del Cootie Williams, que es diu Round Midnight. Els músics del Liceu estan amb tu. Mm-hmm.